Ha empatat un aquest diumenge per la tarda al Municipal, que ha presentat, per cert, una gran entrada en el primer partit d'aquesta nova temporada de l'Alguaire, que s'enfrontava a l'Alpicat en el partit d'anada dels quarts de final de la Copa Lleida, competició en la que els verds debuten aquesta temporada. Una primera part força igualada, fins que a pocs minuts del descans els visitants s'avançaven al marcador amb un gol de Ciro que transformava un penal. Amb aquest marcador de 0-1 s'arribava al descans. No tardaria l'Alguaire en reaccionar a la reanudació. Minut 6 d'aquest segon temps, jugada de Marc Part, el seu xut el rebutja el porter Auger i Edu Tiers, molt atent, acaba empenyent la pilota al fons de la xarxa. Aquesta segona part ha estat més animada, amb ocasions en totes dues porteries, però al final el marcador no s'ha mogut. Així doncs, l'Alguaire 1, el Picat 1, en aquesta anada dels quarts de final de la Copa Lleida, divendres que ve, a partir de les 9 del vespre, tindrem la resolució d'aquesta eliminatòria al Parc del Graó del Picat. Sí, hola, molt bona tarda a tothom, benvinguts, ben trobats a l'inici d'una nova temporada aquí al Municipal d'Alguaire, temporada 2023-2024. El primer partit és en contra ja de categoria oficial Copa Lleida, quarts de final, partit d'anada que enfronta el Club Esportiu Alguaire i el Club Atlètic del Picat. Donem, com sempre, la més cordial benvinguda a jugadors, tècnics, aficionats del Picat i els desitgem una molt bona estada a la nostra localitat. Sota l'arbitratge del col·legiat senyor Àlex Torres, atès a les bandes per la senyora Lorena Prunera i pel senyor Aleix Bosch, les alineacions que es presenten aquesta tarda són les següents. Per al Picat, amb l'1, Auger, amb el 17, Requena, amb el 6, Alfa, amb el 2, Vila, amb el 3, Gómez, amb el 8, Ciro, amb el 15, Agus, amb el 19, Medina, amb el 12, Romero, amb l'11, Comà i amb el 10, Aliu. A la banqueta, amb el 13, Jordi, amb el 7, Hereu, amb el 16, Edu, amb el 18, Adama, amb el 22, Kevin, amb el 20, Fernández. L'entrenador és el senyor José Gil. Pel Club Esportiu Alguaire, l'alineació és la següent. Amb l'1, Javi Ricard, amb el 2, Balagueró, amb el 5, Adrià, amb el 6, Canal, amb el 9, Edu, amb el 10, David, amb el 16, Pardo, amb el 17, Fofana, amb el 18, Mario, amb el 21, Jordi, amb el 22, Fadu. A la banqueta, amb el 7, Ros, amb el 13, Arnau Saldia, amb el 14, Colo, amb el 15, Saba, amb el 19, Marc, amb el 23, Quim i amb el 24, Mosti. L'entrenador és el senyor Roger de Mesa. La monedita al aire. Van a tirar la monedita ya ahora. Hay campo claro, ¿eh? Vamos,
Ah, allí pasó también, ¿eh? Estamos empatados. ¿O qué? Final d'aquesta primera meitat entre el Boire i el Picat de la quarta de final Copa Lleida, partit d'anada, partit de tornada que jugarà el proper divendres dia 18 a partir de les 9 de la nit al Parc del Graó del Picat. Repetim, partit de tornada a disputar divendres dia 18 a partir de les 9 de la nit al Parc del Graó del Picat.
Bueno, algo és algo, va. Utilitza això, home, a favor. S'ha tornat a... A ficar bé. Content. Venga, que la vamos.
Manos arriba. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins al primer partit. Bona nit!